Bones, en aquest vídeo tractarem la segona revolució industrial. He agafat la moto i m'he anat a fer quilòmetres explicant-vos una mica tot aquest tema. Recordeu, hi ha una pregunta que és quines conseqüències va tenir la segona revolució industrial per la Primera Guerra Mundial que surt a examen. Per tant, presteu atenció a aquest vídeo. Estic sobre la meva moto i a l'aeròdrom d'Alfés, que són els dos, la moto i els avions, els dos grans invents de la segona revolució industrial. Anem a repassar coses que hem fet a classe. La primera revolució industrial neix de 1760 a 1860 i la segona revolució industrial de 1860 a 1914. A la primera revolució industrial s'introdueix com a producte més important el tèxtil. A la segona revolució industrial, en canvi, s'introdueix l'acer. Recordeu, a la primera revolució industrial feien sobretot què? Roba, no? En canvi, a la segona revolució industrial és l'acer, els grans ponts, la Torre Eiffel, les grans vies a través d'acer, però també la indústria química. A la primera revolució industrial era sobretot treball manual amb l'ajuda de les màquines, però a la segona revolució industrial el gran canvi que hi ha és que les màquines ho fan tot molt més automàtic. I pel que fa als recursos energètics, durant la primera revolució industrial teníem l'energia renovable, com per exemple l'aigua, si recordeu la turbina hidràulica, o el vent, i a banda també teníem el carbó. A la segona revolució industrial s'introdueixen coses com l'electricitat i fins i tot energies no renovables com el petroli. Pel que fa als invents, durant la primera revolució industrial vam veure a classe la Mulgeni i les selfactines, però durant la segona revolució industrial hi ha grans invents com els avions, al 1903, els vaixells frigorífics, que són molt importants, al 1870, el telèfon, el telègraf, la ràdio, la fotografia... Fins i tot, si ara pauses el vídeo i te'n vas a la teva nevera, mira els ingredients dels teus productes. Sí, sí, posa en pausa aquest vídeo un moment, posa'l i vés a la nevera. Molts d'aquests són químics. La indústria química és molt important també en aquesta època. Durant la primera revolució industrial hi havia la màquina de vapor, que feia anar, si us en recordeu, els ferrocarrils. Durant la segona revolució industrial el que apareix és el motor de combustió interna o el motor d'explosió, el qual fa anar nous invents com per exemple els cotxes, per exemple les motos, i fins i tot molts dels vehicles que tenim actualment funcionen amb aquest tipus de motor. És més, durant aquesta època hi ha un seguit d'exposicions universals. Què són les exposicions universals? Són mostres de les ciutats del seu potencial econòmic. Se mostren progressos, per exemple la Torre Eiffel. A Barcelona en va haver-hi una el 1888, que va ser aquesta línia. Certes coses de la història no canvien, i quan Toyota mostra un robot a una exposició, doncs ve a ser el mateix. Una altra diferència important entre la primera i la segona revolució industrial és que durant la primera, si recordeu bé, els obrers malvivien moltíssim. Alexis de Tocqueville, que era un polític i historiador de l'època, quan va anar a Manchester ho va descriure com un infern sobre la terra. Els rius estaven molt malament i la gent malvivia. A la segona revolució industrial això comença a canviar. Els obrers formen part d'associacions com el cant coral, els agraden molt anar als toros i comença a sorgir el futbol. Les condicions de vida en general milloren, i el clavegram de les ciutats també, i l'educació deixa de ser algo que apareix a les constitucions, sinó que comença a ser, a poc, en molts països del món, algo real. I ara la pregunta que a tots us és important, no? La pregunta que surt a l'examen, que és quines conseqüències va tenir la segona revolució industrial per la Primera Guerra Mundial?
Número 1. Molts dels invents d'aquesta època, de la segona revolució industrial, hi són durant la Primera Guerra Mundial. Per exemple, les màquines automàtiques, que disparen de forma molt ràpida. Després, durant la segona revolució industrial, hi havia la indústria química, no? Doncs molt gas mostassa, molt armament químic. I també, fins i tot, molts dels invents que van aparèixer a la segona revolució industrial, com els avions o fins i tot els cotxes, doncs en aquesta època són molt mortífers. Durant la segona revolució industrial, també molts països que fan moltes coses durant aquesta època, com Estats Units i Alemanya, doncs se fan molt potents. Això que implica que durant la Primera Guerra Mundial vulguin competir les que estan sorgint noves amb aquells vells imperis, com el Regne Unit, no? El Regne Unit era la principal potència imperial d'aquella època, juntament amb França. Llavors és normal que aquests països que durant la segona revolució industrial comencen a créixer, com Alemanya o els Estats Units, es volguessin imposar i volguessin ser tan potents com aquests vells imperis. I el tercer element, com molts dels països volen produir més, llavors van a per les colònies, i les colònies els donen productes, primeres matèries. Llavors, doncs, aquest és un dels desencadenants de la Primera Guerra Mundial. Aquí hem de diferenciar entre dos tipus de colònies, per a què no us digueu. Hi havia la colònia industrial, que si recordeu era una espècie de poble que havia fet el burgès, on hi havia la fàbrica, l'escola, l'hospital, etc. Després hi ha les colònies comercials. Les colònies comercials són territoris que un determinat país té i del qual li pot extraure recursos o li pot servir per a controlar un determinat punt. Una colònia comercial, en el cas espanyol, seria per exemple Cuba o les Filipines. Penseu en com d'important era una colònia en aquesta època. Era una època que interessava produir, i per produir es necessiten primeres matèries, que sorgeixen de les colònies, i controlar el comerç internacional. És per tant normal que durant aquesta època hi hagués aquests conflictes. Amb aquest vídeo heu vist alguns aspectes que us serviran per a l'examen. Recordeu que podeu presentar un esborrany del que comentareu aquí, les quatre preguntes que ja sabeu, abans de la data de l'examen. D'acord? Res més, ens veiem a classe!